Volem començar l'any de bona manera i fent una bona excursió i anem a fer el Montseny de Pallars, una muntanya que li tenim moltes ganes i més de fer-la a l'hivern. Hi ha diverses rutes. Nosaltres triem la ruta que surt de l'embassament de Sallente a la Vall Fosca, passant per Capdella. Sortim de sobre la presa de l'embassament de Sallente, serpentejant la canal Pígolo, fins a trobar els túnels que ens porten a l'estany Gento. Això són uns 400 i algo de metres de desnivell. Arribaràs cansada a casa després de treballar. Obriràs lenta la porta i et pesarà el dia les mans. Veuré com entres a la sala, m'aixecaré i m'abraçaràs. Caurem rient sense parlar-nos al millor lloc d'aquell sofà. Fosca ens banyarà i alguna espurna de la pluja esquitxarà tots aquells vidres que més tard s'entelaran. Mullarem de negre els gots i veurem buscant el delit més en els nostres cossos que en els distants globs de vi. Tenia ganes de plegar, et regalo el sol per tu bonica i l'abraçada em sorprendrà. M'has trucat, ha passat res, només volia dir-te nosaltres, ja t'ho vaig dir, no passaran. Trobem el desviament i el túnel que porten l'estany Gento. Nosaltres els deixem i continuem pujant per la canal. Que en el dibuix no tens per cuidar les nostres nits. Just abans d'agafar el son amagaré sota el coixí alguna rosa groga que ens salvi el tu i el mi. M'estranyaràs el nom amb força. A la nostra esquena tenim el Tort i els Vidals i més enllà el Peguera. A mi més ho sento aquí. A la nostra esquerra tenim el Montorroio. Les gotes ja hauran parat, ja t'ho vaig dir, no passaran. Amb neu és una ruta exigent, i més avui, doncs la neu estava gelada en molts punts. Volíem fer el Montorroio, però a l'arribar vora el coll decidim deixar-lo per una altra ocasió. Ficaran martells a l'obra i xisclarà el despertador. Alguna cosa t'il·luminarà, serà el sol o la tardor. Quedarà encara algun tirà, que avançarem amb la unitat i armarem aquesta revolució, dies i nits de guerra i d'amor. Arribaràs cansada a casa després de treballar. Obriràs lenta la porta i et pesarà el dia les mans. Veuré com entres a la sala, m'aixecaré i m'abraçaràs. Caurem rient sense parlar-nos al millor lloc d'aquell sofà. Fosca ens banyarà i alguna espurna de la pluja
esquitxarà tots aquells vidres que més tard s'entelaran. Continuem pujant, i per pales bastant dretes. Veurem buscant el delit més en els nostres cossos que en els distants globs de vi. Què hi ha? Com ha anat el dia? Tenia ganes de plegar. Et regalo el sol, porto bonica i l'abraçada em sorprendrà. M'has trucat, ha passat res, només volia dir-te a nosaltres. Ja t'ho vaig dir, no passaran i em semblaràs més tendre que abans. Vessarà de ple el nostre món i et pintaré amb... Ara ens toca fer un tros de carena, amb alguna desgrimpada i flanqueig delicat, fins a arribar a la collada d'Entremont. Just abans d'agafar el son, amagaré sota el coixí alguna rosa groga que ens salvi el tu i el mi. M'estranyaràs el nom amb força, vull que sempre sigui així. S'escaparà alguna promesa, a mi més ho sento aquí. Ets tu, sempre ho he vist tan clar, les gotes ja hauran parat. Ja t'ho vaig dir, no passaran, i et fiaré al cel, la lluna i la mar. A prop de la collada d'Entremont hem trobat tres excursionistes amb raquetes i per precaució no han continuat. Una mica més enllà, en aquest punt ben bé al coll, bufava el vent, i bastant que bufava. Agafem les ziga-zagues i enfilem el Montsant de Pallars, amb molta cura, doncs aquí sí que trobem gel i la neu molt glaçada, i la pendent també és considerable. Repicaran martells a l'obra i xisclarà el despertador. Alguna cosa t'il·luminarà, serà el sol o la tardor. Quedarà encara algun tirà. Arribem al cim, és un cim allargarat, i aquí no bufa el vent. I podem gaudir una mica del panorama. Doncs a les valls veiem molta boira, però la muntanya està tota neta de boira. Des del cim, fent zoom, podem veure a la Neto. Descansada a casa, després de treballar, obriràs lenta la porta i et pesarà el dia a les mans. Veuré com entres a la sala, m'aixecaré i m'abraçaràs. Caurem rient sense parlar-nos al millor lloc d'aquell sofà. I davant nostre, el sector de la Pica d'Estats. Una espurna de la pluja esquitxarà tots aquells vidres que més tard s'entelaran. Després de la pausa tenim que baixar. Si la pujada era perillosa, ara encara ho és més. I optem per baixar més per la carena, per trobar menys gel. Distants globs de vi. Què hi ha? Com ha anat el dia? Tenia ganes de plegar. Et regalo el sol, porto bonica i l'abraçada em sorprendrà. M'has trucat, ha passat res, només volia dir-te a nosaltres. Ja t'ho vaig dir, no passaran i em semblaràs més tendre que abans. Un cop a l'avant cim, encara podem veure que el vent bufa fort. Veiem el destany de la Colomina, de Mar, el Fresau i el Tor completament glaçats. Continuem baixant en direcció a la collada d'Entremonts. Abans d'agafar el son, amagaré sota el coixí alguna rosa groga
que ens salvi el tu i el mi. M'estranyaràs el nom amb força, vull que sempre sigui així. S'escaparà alguna promesa a mi més. Continuem baixant i optem per baixar per pales unes més dretes que altres, fins a enllaçar el camí de pujada. Ja t'ho vaig dir, no passaran, i et fiaré al cel, la lluna i la mar. Ficaran martells a l'obra i xisclarà el despertador. Alguna cosa t'il·luminarà, serà el sol o la tardor. Quedarà encara algun tirà, que avançarem amb la unitat i armarem aquesta revolució. Dies i nits de guerra i d'amor. Avui ha sigut una d'aquelles excursions que hem gaudit, i molt de la muntanya, una sortida de 9 km 700 metres i 1.230 metres de desnivell. Bona sortida per començar l'any.